començat el programa amb l'himne a l'alegria. Per què? Perquè estàvem contents, perquè era dilluns, perquè plovia. Sí, també. Però també perquè avui és 9 de maig, és el dia d'Europa, i l'himne que es va escollir per Europa era l'himne a l'alegria o la novena sinfonia de Beethoven. I ara és el moment també per aquest cop d'ull a la música clàssica. És un cop d'ull que ens porta Marcel Escarré. Passen justament 4 minuts d'un quart d'11 del matí. Marcel, benvingut, molt bon dia. Hola, Francesc, molt bon dia. S'has vist, se'ns ha humitejat una mica el fons que, musical, sí. però saps per què era? Per sentir les gotes que estan caient, que és una de les músiques més boniques que hi ha, no? Bueno, hi ha un preludi que vam parlar de Chopin, en un altre programa dedicat a la George Sand, que hi havia un preludi que no acaba d'entendre ningú quin és, però que li diuen la gota d'aigua. La gota d'aigua. Sí, sí. Que no la gota malaia, que és una... No, això és una altra cosa. És una altra mena de tortura. Parlem d'optimisme, de música per sobreviure, eh? Sí, avui parlem d'una història que és una mica agradolça, bastant agra. De fet, ahir es va commemorar el 71è aniversari del final d'una de les tragèdies més grans que ha viscut Europa a la seva història, que va ser la Guerra Mundial, la segona. El 8 de maig de 1945, els aliats accepten la rendició de l'exèrcit nazi i es posa fi a una guerra que es van portar per davant 40 milions de persones, que aviat s'ha dit. I avui us volia explicar la història d'una dona, de l'Alice Herz Sommer, que va patir, i molt, la guerra, però que amb l'optimisme i l'amor a la música va sobreviure. Va sobreviure tant que va esdevenir la supervivent més longeva de tot l'Holocaust. Però bé, com que això és la vida amb solfa, doncs comencem amb una mica de música que ens porti una mica al món de l'Alice. Aquest és un fragment de la segona sinfonia de Mahler. Mahler era un amic de la família de l'Alice, era un molt amic de la seva mare era cantant, i visitava molt la casa de l'Alice. Aquesta casa era una casa d'una família jueva, però era molt sensible a la cultura i a l'art. I allà passaven gent tan important com aquest compositor que estem sentint, Gustav Mahler, artistes de gran prestigi com podia ser Arthur Schnabel, que va ser un gran pianista del segle i que encoratjarà l'Alice a dedicar-se al piano, cosa que finalment farà. I fins i tot passava per aquella casa molt sovint el gran escriptor Franz Kafka, vull dir que era un ambient molt, molt intel·lectual i molt musical. La seva mare era cantant i els seus germans eren també músics, per tant l'Alice era una nena feliç en aquest entorn, on la música era el llenguatge natural de la casa, com deia ella, i de fet va ser una mica el seu llenguatge per tota la vida. Amb el pas dels anys, esdevé una jove i exitosa pianista i comença a fer gires de concerts per tota Europa. En una d'aquelles gires coneix el que després serà el seu marit. Es van casar al cap de dues setmanes de conèixer-se, i era també músic, era el violoncel·lista Leopold Sommer, amb qui tindrà també el seu únic fill, Rafael. I Rafael, amb el temps, esdevindrà també un reportat violoncel·lista. O sigui que veieu que la música realment formarà part de la seva vida. Fins a aquest moment, molt feliç. Però aquesta felicitat no va durar gaire. Aquesta música continua sent de Mahler, de la mateixa sinfonia, però veieu que es torna fosca i amenaçadora. Ja no és l'ambient
del principi. I això és perquè el 1939 l'exèrcit nazi ocupa Txecoslovàquia. No he dit que l'Alice, la seva família, vivia a Praga. Per tant, els nazis ocupen Txecoslovàquia i es proclamen les lleis de Nuremberg. Aquestes lleis són antisemites, antijueves i racistes, i marcaran la tragèdia, de fet, dels jueus i tots aquells que no fossin de la raça ària. A partir d'aquell moment no es permetrà que els jueus treballin, per exemple, ni comerciïn. Els alemanys no podran tenir treballadors jueus i aquests seran acomiadats sense miraments, per tant, no tindran cap mena de possibilitat econòmica. Les seves propietats dels jueus els hi seran requisades i venudes a preus irrisoris als alemanys. La vida en aquells moments es torna verdaderament difícil. L'Alice diu: eren temps difícils per als jueus. Res no estava permès. El menjar era poc. Només podíem comprar coses a mitja hora a la tarda. Vàrem deixar les nostres pertinences. Érem pobres, no teníem res. Per a mi, el més gran càstig va ser haver de portar l'estrella groga aquí a la banda esquerra. Quan anava pel carrer, els meus millors amics, no jueus, no em podien mirar i jo tampoc podia dirigir-m'hi. Va ser un moment molt dur. Aquests moments eren molt, molt durs, com diu ella, per tota la comunitat jueva. Alguns membres de la seva família van poder fugir, però, per exemple, els seus pares van ser assassinats, tots dos, i la seva àvia de 74 anys va ser exterminada a Treblinka, al camp de concentració. En un primer moment, el seu marit, el nen i ella, van poder-se quedar a casa seva, però tampoc la cosa no va durar. Finalment són separats i el seu home és deportat a Auschwitz, i l'Alice i el nen són traslladats a un camp de concentració de Terezin, o Terezinstadt, segons en alemany, d'allà on era, no? Alice recorda que la nit abans que els anessin a buscar va posar al llitet el seu fill, que era molt petit en aquell moment, perquè sabia que seria la darrera vegada que dormiria a casa plàcida i tranquil·lament. Ell explica que es va seure a les semipenombres que estava a l'apartament en aquell moment, mentre veia com els seus amics txecs, en silenci i amb la mirada clavada al terra, buidaven la casa, el que quedava a la casa. I ella diu que per ells, l'Alice i el nen, ja, de fet, ja eren morts. En aquest ambient, explica també, perquè veia una miqueta com pensa ella, al pis de sobre vivia un nazi, justament, un tal Hermann. I ella explica que va baixar amb la seva dona i els va portar unes galetes. I li va dir: no sé què dir-li, només espero que vostè i la seva família puguin tornar a casa. M'agradava molt quan tocava coses tan meravelloses i li agraeixo molt. Al final, segons l'Alice, diu, el nazi va resultar ser més humà que els altres, que ja ens donaven per morts i ja anaven rapinyant el que podien, no? Ella defensa que tots naixem mig bons i mig dolents, només que unes vegades surt una part i d'altres en surt l'altra. A mi m'agrada veure la part bona, diu. Sé que la part dolenta existeix i ha d'existir perquè així puguem aprendre dels errors. Aquesta era la manera de pensar de l'Alice, que l'ajudarà a sobreviure en aquest camp. Al camp de Terezin, com a tots els camps, la vida era duríssima. Centenars de persones morien cada dia, i van morir 35.000 en aquest camp, que és moltíssima gent. El menjar era inexistent i ella, amb aquest humor que sempre l'ha acompanyat durant tota la vida, deia que el menú era aigua negra per esmorzar, que era com cafè, aigua blanca per dinar, que era com una sopa, i aigua marró per sopar, que era un altre tipus de sopa, no? De totes maneres, l'Alice sí que deixa de somriure quan diu que un dels moments que recorda més angúnia és quan el nen tenia gana i ella no tenia res per donar-li, no? I diu, bueno, m'estirava al terra amb ell i el feia riure. Sempre vaig procurar mantenir el somriure a la boca, no? Així era ella, davant de les coses. Aquest camp, de tota manera, tenia una particularitat una mica macabra, ja n'eren en si, però aquí hi havien portat molts músics, sobretot músics i artistes jueus.
I els havien portat tots aquí perquè quan venien els de la Creu Roja a veure com estava la cosa, ells feien, organitzaven uns concerts i tot plegat perquè veiessin lo bé que els tractaven, no? Uh-huh. Era un camp on feien servir per propaganda, també. El que els inspectors no veien és que després del concert, moltes vegades, si alguna cosa no havia agradat als que ens portaven al camp, molts d'aquells artistes que havien fet quedar tan bé i que havien tocat tan bé eren penjats immediatament i no arribaven al vespre. Hi han fotos de les forques que hi havien. És a dir, era un ambient realment impossible per viure. Malgrat tot, la música, diu l'Alice, era l'única salvació. Era el menjar dels que ens venien a veure, els uh-huh. altres companys del pis, no? Finalment, a 1945, les tropes russes van alliberar el camp. I l'Alice i el seu fill poden tornar a casa. I l'Alice, encara amb una certa ingenuïtat, esperava retrobar-se doncs, amb el seu marit, amb els que quedessin de casa seva, de casa de la família del seu marit, amics. I és allà, en aquesta espera, on diu que va ser plenament conscient del que realment havia fet Hitler. Ningú no va tornar. Us he dit una mentida. Una persona sí que va tornar. Va tornar un home amb una cullera. I aquest home era company del seu marit al camp on estava i li va donar l'única herència que va poder agafar, que era la cullera amb la qual menjava el seu marit. Ell així va saber que ja no el tornaria a veure mai. El seu marit va morir també a un camp de treball. Mm-hmm. Sí, allà on era ell. De tifus. Aquesta cullerella la diu que la caronarà tota la vida, fins al final. En aquells dies de solitud extrema, com aquesta música que hem sentit, ens diu, aquesta música no ho he dit, però és de la mateixa sinfonia encara de Mahler, la conviden a tocar a la ràdio i ella va a tocar a la ràdio. I com sempre, la música dels grans mestres, ella deia que era capaç de traslladar-la a un món millor. I aquells dies tan desesperats a la ràdio, acaba tocant, i tocant una música que ara sentirem. Aviam, si podem... Ja veieu com aquesta música realment és de Beethoven, és de l'apassionata, uh-huh. i aconsegueix traslladar-nos a un món una mica millor, no? Al cap d'un temps aconsegueix localitzar l'Alice, a la seva germana. Era una germana bessona i havia pogut fugir a Israel.
Israel en aquest moment encara no ha estat independent, però ja, esclar, escapant de la guerra i tot, hi havia hagut ja bastantes migracions. Ella va decidir traslladar-s'hi, perquè ja era l'únic lloc on hi havia algú, no?, amb el nen, i allà torna una mica la felicitat. Viurà 37 anys, perquè allà podia tornar a tocar, podia tornar a ensenyar, i la vida era normal una altra vegada. De tota manera, la vida encara li tenia reservat unes quantes coses més, per si no havia tingut prou. La seva germana mor, també, i l'Alice decideix traslladar-se a Londres amb el seu fill perquè diu que no pot viure allà on ha mort la seva germana, no? Anys més tard, a l'Alice li diagnosticaran un càncer, també, però en tot això no va ser el pitjor. El més greu que li podia passar, li va passar. El 2001 perd sobtadament el Rafael, el seu fill, xalista, us en recordeu, que estava tocant a França en un concert i sobtadament li va tenir un atac de cor o alguna cosa així. L'Alice sobreviurà a base d'optimisme, disciplina i amor per la música, com dèiem al principi. Als seus 106 anys encara vivia de forma autònoma en un piset de Londres, estudiava piano 4 hores cada dia, anava a l'universitat 3 dies per setmana, anava a nedar, anava a caminar, malgrat que deia, em fa molt mal tot, però al cap de 20 minuts ja no me'n fa tant, no? Perquè ella deia que l'avorriment és molt perillós. I bé, si ho deia ella, ens haurem de creure, no? Cada dia començava a estudiar piano amb aquesta música que hem sentit ara de Bach, no? I la pregunta que tothom li feia, evidentment, era com es pot sobreviure a totes aquestes desgràcies sempre mantenint aquesta alegria, no? Ella sempre responia, soc optimista de mena, per això sempre miro el cantó bo i no ho diu a ningú. Queixar-se no serveix de res. La vida és bella i com més gran et fas, més ho aprecies tot. Com em deia la mare, tot el que tenim és un regal i hem de ser molt agraïts. La seva mare sempre la recordarà amb molt amor perquè li va transmetre aquestes idees, no? Ella morirà plàcidament el 2014 a l'edat de 110 anys. Imagina't. 110 anys. 110 anys. Hem passat tot el que ara ens estaves explicant, Marcel. Sembla realment... I això, si hi ha una... Un documental, de fet, que va guanyar un Òscar, ara no ho sé dir a l'any, que surt ella i explica tot això que... Moltes de les coses que estic explicant, a més, es veu com sempre, sempre, sempre té un somriure a la boca. Sempre. I ella diu... Bueno, allò que us deia abans, ja ho sé que hi ha coses dolentes, però m'agrada més veure les altres, no? Llavors, doncs això, només va morir... la van ingressar un divendres i es va morir el diumenge, o sigui que... Bé, va fer un traspàs molt bé, acompanyada només dels dos nets i la seva jove, que era ja, sí, l'única família que li quedava. Mira, us diré unes paraules seves. Diu, només podem meravellar-nos davant la vida viscuda amb optimisme i passió per la música. La música dels grans compositors fan que encari cada dia amb profunda alegria. I aquesta alegria i serenor que fa gala... M'agradaria que escoltéssim ara l'últim tall, que és molt, molt, molt curtet, que és una gravació seva que li van fer en aquest apartament de Londres als 108 anys, i ella tocava un dels grans, tocava Schubert, a la seva manera, perquè ja, si li veus les mans, doncs ja, esclar, no... Clar, 110 anys, eh? 110 anys. Doncs, si us sembla, l'escoltem en ella, i ella mateixa acomiada aquest espai d'avui. Thank you.
Convidaràs a mi que tocar el piano als 110 anys és un avís a tothom de que hem de ser feliços i que hem d'agafar les coses amb optimisme. Sí, jo saps què passa? Aquestes coses moltes vegades ens les diuen i ens les diuen nosaltres mateixos, que s'ha de ser positiu, que s'ha de veure la part bona. El que passa que moltes vegades ho diem i no ho fem o no ens ho acabem de creure. Però aquesta, l'Alice, realment s'ho va creure i ho va portar fins al final. Uh-huh. I heu vist que ella toca el piano i que entorreix una mica i tot per sota se sent. I bé, malgrat que el piano està una mica desafinat ja, i ella també, la pobra, ja en aquesta edat és això, que les mans i això ja no responen tant. Però amb tot això, aquesta última música per mi em sembla meravellosa. És molt important avui haver fet aquest espai, avui parlar d'aquest optimisme i la música per sobreviure, sobretot en el dia d'avui, no? Un dia 9 de maig, perquè és el Dia d'Europa. Mm. I el Dia d'Europa es va fer a través de la conferència que va fer Schumann el 1950, era un 9 de maig, sí. Per tant estem parlant de 66 anys que avui faria d'aquest esperit europeu. Sí. Ell diu, doncs comencem a fer les coses, intentem de que la forja pesada i totes aquestes històries ens entenguem França i Alemanya, sí, sí. I comença a partir d'aquí, a partir d'aquell discurs que va fer ara fa, doncs, aquests 66 anys, era l'any 1950. Clar, per què ens posàvem d'acord amb aquestes coses? Semblaria, home, gairebé normal. Però és que portàvem, és feia que... no gaires anys, 4 o 5 anys, no feia més, que passaven aquestes coses que ens explicava el Marcel. Clar. Que hi havia 30.000 persones que morien en un camp d'extermini. Feia 5 anys d'això, esclar, escolteu, ara ens hem d'entendre i hem de fer una Europa forta, era, si més no, agosarat. Clar. Tot i que ara ho trobem normal, una mica aquesta escala de grisos que tu deies de la protagonista. Sí. De dir, el veí de dalt sabia que era nazi, però li va portar unes galetes, i potser era dolent, eren déspotes en el d'això, eren el que sigui, però tothom... té moltes vessants. Saps què passa? També que moltes vegades jo crec que som víctimes de la pròpia història. És a dir, la història es viu segons on t'agafa i segons el bando que ets, no? Però bé, hi van haver moltes ferides. De fet, l'any passat es va celebrar el 70è aniversari i, si no recordo malament, va ser la primera vegada que la cancellera alemana anava a Rússia. I amb el Putin van anar a fer l'ofrena floral. Però, esclar, han hagut de passar 70 anys perquè... això es pogués donar, no? Perquè, és clar, a Rússia encara hi ha sobrevivents de tot el que allò va ser, no? I era com una cosa molt difícil de fer. Finalment es va produir. I ja que hi ha tantes vegades que les notícies ens fan creure que això no té solució, de tant en tant també hi ha alguna cosa que sembla indicar que sí que en tenim, no? Segur que té solució, tot té solució, menys la mort, que deia algú, no? I fixa't que la nostra protagonista va esperar aquest moment, sí, va esperar 110 anys. 110 anys. I va fer riure el seu fill, i quan no feia riure, ella mateixa es posava optimisme, perquè aquest mateix punt en el qual ell interpretava el piano, i encara cantava i tot plegat, després de 110 anys de vida, després d'haver vist tot això, de tot això que havia vist, jo crec que és fantàstic, i per tant t'agraïm molt, Marcel, que avui, precisament avui, un 9 de maig, ens hagis portat aquesta vida en solfa, que t'agraïm que hagi estat, doncs, tan il·lustrativa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, ens atem aquest dilluns, per tant, a un minut per 3:15, tot d'una. Marcel, moltíssimes gràcies, molt bon dia. Molt bon dia.